Bueno, bon dia a tots. Antes que res, agrair l'assistència de tots els mitjans de comunicació. No res, passarem a presentar-vos... Bueno, sobretot, jo crec que la pregunta era últimament aquestes 2 últimes setmanes que a on se faria la gala. Finalment, com vam publicar fa uns dies, la gala la farem al Moll de Ponent, dia 7 i dia 8. I bueno, recordar sobretot la nova ubicació. Hem aconseguit també diversos patrocinadors molt importants que juntament a l'Ajuntament pues, fa la labor que si no seria impossible fer el Carnaval. Estos patrocinadors són Barceló, també està Portal Mediterrani, que han pogut renovar la col·laboració que ja fa molts anys que col·labora en el Carnaval, Clínica Dental Azahar, tenim també el Consum, i a Mau Sant Miguel i a Pepsi. Respecte a la gala, que al final dins de la programació pues, crec que és el punt més important de la gala, del programa de Carnaval juntament amb els desfiles. Dir-vos que este any tenim més de 500 metres quadrats de pantalla LED, més de 500 luminàries, una altura total de 20 metres d'alt. Passarem, si vols, David, a comentar una miqueta tècnicament la part audiovisual de la gala i a posteriori passarem un vídeo perquè poguéssiu filtrar a la gent. Aquest any hi ha més pantalla de LED, no és més gran, però hi ha molta més superfície. Si recordeu, fa 2 anys era el Partenon, que eren com línies de LED. L'any passat eren com trossos de LED i aquest any és una hiperpanoràmica de LED. I tenim una simulació, que és esta que aneu a veure ara mateix. Com podeu veure, és espectacular, hi ha moltíssima superfície de pantalla LED i moltíssima il·luminació, inclús hi ha tecnologia nova d'il·luminació. La part de contingut visual és com tots els anys, el que faig és agarrar la part de la temàtica del Carnaval, la temàtica de la reina, els colors, i a partir d'ahir faig un contingut adaptat tant a l'escenari com a la pantalla de LED, com a la reina, perdó. I després, parlant de la música una mica, ho hem fet tenim un grup d'amics, de Cristian, Rodri, Anthony i jo, i hem composat la música, l'hem mesclat, l'hem muntat i ha sortit una cosa, estic parlant de la música de la intro i no res, no molt més a dir. Cada reina tindrà el seu contingut, la intro està adaptada a tot. Este any la escenografia s'ha construït a Vinaròs, s'ha fet. De fet, ara mateix s'està acabant de pintar només per artistes vinarossencs. Hem comptat en Marc Méndez Viver, que és qui ha fet la gran majoria de la part de la construcció de l'escenografia. Han comptat en altres empreses per fer el que són les estructures que van agafar a l'estructura de ferro de l'escenari, i hem comptat en el reconegut grafiter Xile per a fer la pintura i el treball que està fent, que ja podreu veure el dia 7, la meravella que està fent. Sense ells hagués sigut impossible fer-ho. Crec que tenim, sempre ho he dit, moltes empreses al poble, molts artistes al poble, i en gent del poble se fa més poble,
i volíem comptar, ja fa un any que va el tema, però volíem comptar en gent de casa per a intentar fer contra més les coses millor i avant. Respecte tema de casetes, que també ha sigut un tema una miqueta, la ubicació de les casetes, com sabeu, finalment les casetes van a un sempre, en una petita modificació. N'hi ha 6 casetes que de la banda del riu se munten a lo que era la T, lo que és la forma de T va una miqueta més gran, però això és un tema que hem treballat juntament en l'Ajuntament pel tema del so, no, Carla? I algun tema també que n'hi havia per ahir, però al final ja t'he dit, el so anirà com l'any passat també, instal·lat com l'any passat per intentar no molestar a veïns i demés. I crec que has començat ja a muntar casetes. El dilluns has començat ja a muntar casetes i el recinte de les casetes, com sabeu, nosaltres ahir és una miqueta labor de l'Ajuntament, labor nostra de comunicar a les comparses i labor de brigada i de més perquè el dia 6, que quan inaugurem les casetes, estigui tot preparat. No sé si Carla... Sí, després, si voleu fer la programació, sí. Vale, també comentar-vos que el pregoner este any del Carnaval és Julio Vidal i que el Carnestoltes d'Or, com sabeu avui hem comunicat, és Juanma, el cap de policia local. El premi és per a ell i per a tota la policia local, perquè crec que fan una labor tant al Carnaval com durant l'any, però sobretot per a nosaltres al Carnaval ens fan una labor increïble, juntament, sempre ho he dit, en brigada, perquè sense ells seria una miqueta impossible arribar a tots els puestos. Vos deixaré en Marc, que passarà a dir-vos la programació. Bé, bon dia a totes i tots. Comencem en el que és la programació, més de 50 activitats en les que resumim totes les principals de lo que és l'agenda, que comença el dia 31 de gener, en l'arribada de Carnestoltes, a càrrec de la companyia La Fam, en el seu espectacle creat per a nosaltres, anomenat Destí Indonèsia. Seguidament continuarem en el tradicional sopar de gala i imposició de bandes de les reines i reis adults del Carnaval, en el que després passarem a tindre la primera nit de festa del Carnaval a l'Envelat. El diumenge 1 de febrer seguirem amb la inauguració, i aquesta és una novetat de lo que seria el Museu del Carnaval, enguany en col·laboració en l'associació Amics de Vinaròs, ja que tenen molt a mostrar en quant al que són esbossos, el títol és Esbossos d'una festa, dibuixos de José Vicente Saura Ferreres, Chechu. Després seguirem en el dinar tradicional d'imposició de bandes infantils i el Carnestoltes d'Or 2026, com hem comentat abans, a la policia local. Passarem ja a l'agenda al segon cap de setmana del Carnaval, divendres 6 de febrer, amb un acte que hem volgut donar-li una volta, que és la Gran Batalla de la Farina. Hem fet una batalla el divendres, dia 6 per la tarda, simulant un poc que sigui un xupinasso infantil per als xiquets en sorpreses, regals i traca, a part de lo que és la farina. Seguirem en la inauguració de les casetes, com sempre, en xaranga des de la plaça del Mercat fins al recinte del Carnaval, i per la nit les comparses faran les seues festes al recinte fins les 6 del matí. Dissabte 7 de febrer, dia gran per a les reines i reis adults del Carnaval, que obrirem les portes del recinte a les 4. És veritat que és una hora prou pronta, però creiem que així primerament evitem els col·lapses d'altres edicions i que la gent pugui planificar-se en temps, així com també hem pensat que ara la tendència actual és fer el tardeo, per tant hem apostat tant per posar música de DJs i un grup que fa música afro i llatina per ambientar un poc el que és el pregala. Seguirem a les 7 en l'inici de la gran gala de reines i reis del Carnaval de Vinaròs, en les actuacions de, òbviament, les 32 reines i reis del Carnaval, en el gimnàs Gensana, en l'Acadèmia de Ball Locura, i en les artistes Cumbia Àfrica i Bellini. Després seguirem en la gran festa al mateix recinte del Carnaval, en altres artistes, com pot ser Denis Uco i Òscar Sánchez.
Seguirem la festa a la mitjanit a l'Embela del Carnaval, en altres DJs, i la festa de totes les comparses. Diumenge 8 de febrer, dia de les paelles, tradicionals paelles de comparses, i per la tarda tindrem l'obertura de portes del recinte de les gales per a la gran gala de reines i reis infantils a les 6 de la tarda i el concurs drac del Carnaval 2026 a les 8 de la tarda. Recordem que aquestes coses van una detrás de l'altra en un temps d'espera d'uns minuts, i al concurs de la gala drac tindrem les actuacions de Natàlia i les estrelles Choriza May i Puppy Poison en el que són la gala. Passarem al dilluns dia 9 de febrer. Començarem en el que són els actes principals, com la carrera de disfresses junt amb el repte 10K Vinaròs. Enguany hem fet un 5K, per lo que sí que té un poquet de canvi i els dorsals estan ja disponibles. I després tenim altres activitats com són els concerts d'Smovie. Passem al dimarts 10 de febrer. Comencem dimarts, dimecres i dijous en el que hem anomenat Carnaval a l'escola, que són actes tant com que Carnestoltes va a les escoles o que les escoles fan actes interns que es poden visitar. Per la tarda tenim la tradicional festa de la tercera edat, a l'embelat del Carnaval. Dimecres 11 de febrer hem recuperat la nit temàtica dels 70, 80 i 90. Així mateix n'hi haurà activitats de masterclass de Cuba a càrrec del gimnàs Gensana, i també tenim la batalla del confeti a les 8 de la tarda. Per la nit no ens podem oblidar ja de lo que és el concurs intercomparses del karaoke, que la veritat que enguany ja n'hi ha moltíssimes comparses i crec que cada any està anant a més. Dijous 12 de febrer seguim en el Carnaval a l'escola i per la nit tenim la gran festa del pijama. Recordar que aquí les comparses és el dia dels tardeos, per tant les casetes estan obertes ja des de la tarda fins a les 6 de la matinada. Divendres 13 de febrer tenim la desfilada infantil, començant des de la plaça parroquial fins a arribar al recinte del Carnaval, i allí tenim la festa infantil amb xocolatada i l'entrega dels premis del concurs de dibuix de les escoles de Vinaròs. Per la nit tenim la gran nit de disfresses del Carnaval i sí que tenim també la tercera edició del Carnaval Remember Fest en el cartell que ja veureu per xarxes. Dissabte 14 de febrer tenim la primera gran desfilada, que repetim el recorregut com l'anterior edició al 2025, i comentar que el Sambòdrom estarà ubicat al País Valencià. La venda d'entrades ja està activada online i aquest mateix dia tindrem la caseta per acabar de vendre els seients del Sambòdrom. Per la nit tindrem verbena i DJs a la carpa de l'Embelat, i a part totes les festes de les comparses. Diumenge repetim la segona desfilada pels mateixos carrers que el dissabte i després tenim la festa, segueix la festa a les casetes fins a les 3 del matí. I dilluns ja per acomiadar el Carnaval no oblidar-nos del dia del xiquet a la Fira d'Atraccions de Vinaròs, i acabarem el que és la programació en el velatori i enterro de la sardina a càrrec de la companyia La Fam, en la que ja farem la crema de Carnestoltes. Jo crec que la programació té més de 50 activitats durant 3 caps de setmana, per tant aquí de moment està tot. I des de l'Ajuntament m'acompanya també el regidor de festes i jo com a regidora de l'àrea de governació, com no, acompanyar en aquest cas a la comissió organitzadora del Carnaval, donar-los les gràcies per tot aquest treball que avui se presenta però que porta molts de mesos en un intens treball que moltes vegades no es veu i que no sempre és fàcil, però bueno, són una junta i un grup de gent que treballa amb molt d'esforç, amb molta constància, i des de l'Ajuntament és agrair. L'Ajuntament ja sabeu que en aquest cas tant el recolzament econòmic com sobretot el recolzament en mitjans propis i humans en diferents departaments, des de governació, que és el que a mi me compet, molts de treball, com també enguany ho veiem reflexat també en este Carnestoltes d'Or a la policia local, en tots els operatius, tant de seguretat com sanitaris, en uns dies que són molts de dies de festes del Carnaval, on s'ajunten mils de persones que visiten la nostra ciutat, que se concentren a diferents zones de la nostra ciutat, pels carrers, i també és responsabilitat nostra el garantir la seguretat i el bon desenvolupament de la nostra festa del Carnaval de Vinaròs.
Agrair, com no, tant treball de la regidoria de festes, treball de la brigada en quant a tots els treballs, com bé diem, en totes les activitats, i també en aquest recinte de casetes que, com bé comentàvem antes, començarà el dilluns per a que estigui tot llest per als dies forts de la nostra festa del Carnaval. Com bé dia, simplement nosaltres agrair el treball, sempre el treball conjunt que fem tant des d'Ajuntament com des de la Junta del Carnaval, com també totes les comparses que estan durant tot l'any treballant per a que en aquests dies es vegi reflectit tot l'esforç. Pràcticament els canvis més substancials, la reubicació de la Gala de Reines, però que entenem que en l'espectacle que allí se donarà i tot el que composa aquest gran acte dintre del nostre Carnaval, segur que serà de l'agrado de tots. Les casetes, que en una xicoteta modificació, però que pràcticament queda al 100% igual que anys anteriors, i la desfilada, que després també d'analitzar diferents recorreguts, també per com havia tingut el resultat en l'any anterior, s'ha quedat en el mateix recorregut. Entenem que una disposició per a tots, de l'agrado de tots, convidar des d'Ajuntament a que tant vinarosens com gent de la comarca, com gent de tot el territori, ens acompanyen en estos dies, que s'ha preparat una intensa programació de Carnaval, com bé dia, tant per la part festiva com tota la part preventiva, tant de seguretat i sanitària. En les properes setmanes també celebrarem la Junta de Seguretat a la nostra ciutat, sobretot no per a que se porti a terme esta festa en les majors garanties i que estigui l'equilibri entre la seguretat, el benestar de les persones i també el poder disfrutar de la festa. Des de l'Ajuntament, i ara jo com a portaveu en aquest cas de totes les diferents àrees que estan vinculades dintre del desenvolupament de la festa del Carnaval, agrair i sobretot convidar a la gent a que participen d'esta festa que tenim en aquest interès autonòmic, i convidar-los a tots a disfrutar-la. I jo simplement, qualsevol cosa, si teniu alguna pregunta, algú... La policia local implicada. Si ho poguéssim quantificar del tot, és que tenim un conveni, que és el que es firma, que en els últims anys s'ha anat ampliant, a més d'allí, com bé dia, partides diferents com puguen ser seguretat o puguen ser serveis sanitaris, que no estan incluïts dintre d'aquest conveni, però que al final s'acaba també sufragant des de l'Ajuntament, o tot el muntatge de les casetes, que tampoc està directament en el conveni, que va directe en despeses o inversions que fa el propi Carnaval, i que si ho anéssim a sumar és que no m'atreviria a dir la xifra, és que podríem estar parlant de... El conveni que eren més de 150, no? 110 directes per a gestionar... 110 directes... Més, com bé dia, si contem el contracte de carpes, el muntatge de tot el que es munta dintre del recinte de casetes va directament a càrrec de l'Ajuntament, més, com bé dia, els serveis sanitaris, que també se subcontraten, òbviament. Durant tots aquests dies també és un import prou elevat, també la seguretat privada, a més de lo que són els cossos de seguretat propis de l'Estat o de l'Ajuntament de Vinaròs, seria, quasi diria que incalculable la quantitat, a part també de tota la part econòmica que la pròpia COC destina o inverteix simplement només en l'acte de lo que és la Gala de les Reines, així com també tot el que comporta tota la programació, com també les pròpies desfilades, que al final també la inversió econòmica és prou elevada, però sí. Sí, jo aprofitant la pregunta, nosaltres de cara a després de Carnaval sí que volem encarregar un estudi econòmic, perquè volem saber una miqueta, a part de la inversió tant de la banda d'Ajuntament i nostra, l'impacte econòmic que té al poble, perquè com ja portem 3 anys dient-lo, la nostra missió és intentar que el Carnaval arribi a ser una festa d'interès turístic nacional, i això és un dels ítems que ens fa falta, i aquest any això se té que aconseguir.
la ubicació No, i de també la la- gala de Reines... També la col·laboració de la Diputació de Castelló, com ho deixàvem. Sí, és veritat. La ubicació de la gala de Reines continua sent un problema una mica cada any. Esta ubicació de ports se podrà utilitzar a 3 anys o ja esteu mirant altres alternatives? Jo crec que s'ha treballat durant... Sabeu que la ubicació en els últims anys, i jo ja com a representant de l'Ajuntament he participat en molts de canvis d'ubicació d'esta gran gala de Reines, i a part de recordar des de benvenuda tots els canvis que s'han anat fent també per les circumstàncies, per l'aforo, per les necessitats del propi event. Sabem que el salt qualitatiu que s'ha fet en els últims anys també és important, i no a qualsevol parcel·la o a qualsevol ubicació es pot realitzar esta gala de les Reines. Sabem que la ubicació era d'un particular que s'ha anat utilitzant durant els últims anys en col·laboració amb l'Ajuntament i en la COP, però tots sabíem també que podria arribar un moment que potser no es podria utilitzar o que no s'adaptaria. S'han estat mirant altres indrets de la nostra ciutat, valorant pros i contres, si està més lluny, si està més prop, i entenc que és una ubicació, este any farem la prova, no afecta en res a lo que és el propi muntatge de la gala, vull dir que a efectes del públic veurem que la gala se desenvolupa igual que l'any passat o igual que fa 2 anys. Vull dir, la imatge inclús més prop de la mar el tindrem, però entenem que podria ser una ubicació correcta i adequada i que es pugui quedar en el temps. És un espai molt obert, en accés també per diferents vies, zones d'aparcament properes, i entenem que pugui ser una bona ubicació, així com hem estat treballant conjuntament en la COC per a mirar el millor lloc per a dur-la a terme. La resposta de ports ha sigut bona, perquè ha sigut bastant fàcil obtindre el permís. La veritat és que, igual que a festes l'Ajuntament utilitza la part del port, com ara la predisposició de ports i des de Generalitat sempre ha sigut una predisposició oberta a complir la normativa i tot per poder desenvolupar allí el que es vulgui. Vull dir que sí que tenen una visió molt oberta de la utilització d'esta zona portuària per a diferents esdeveniments que es puguen fer. Vull dir, tant des d'Ajuntament com des de COC, quan se'ls ha demanat la possibilitat, totalment oberts a poder utilitzar aquest espai. Sí, fa uns anys vau anunciar que faríem un documental a Amazon sobre el Carnaval de Vinaròs. Se pot veure, ja s'ha publicat? Sí, de fet se va publicar l'any passat. Però més cal aquí que igual. L'any passat, de fet, el vam estrenar, diguéssim, a la Carpa, en un dels events que vam fer a la Carpa ja se va estrenar i el documental està penjat i se pot veure. Sí. Pues després te passarem l'enllaç, però està penjat, sí. I pel que fa a la gala de Reines, se podrà veure per la televisió, passarà com l'any passat, que a mitad gala... Bueno, l'any passat, vos explico, l'any passat, els comparses ho saben, portàvem un any igual que ara treballant en la gala. El tema és que a falta d'una hora de la gala va haver un problema tècnic que va retrasar la gala i és el que va fer que a les 9 en punt se tallara l'emissió. Este any tornem a fer la gala per a punt i per Televisió Castelló. En Televisió Castelló se pot veure la gala 100% des d'inici fins al final. En a punt es començarà a les 7 de la tarda, a les 9 de la nit se tallarà per l'informatiu i se pot continuar veure per la web de a punt, ¿vale? Però sencera se podrà veure per Televisió Castelló. Del 31 de enero al 16 de febrero daremos que hablar. En Vinaròs estallará la fiesta. Un ambiente exclusivo de fiesta y diversión, Carnaval de Vinaròs. Cada año diferente y siempre espectacular. Es el Carnaval de Vinaròs. ¡Viva el Carnaval de Vinaròs! Coreografía, luces, disfraces, color, artistas, cantantes.